Ara veiem opcions de cinema que ens presenta en Miquel López i alhora nosaltres fem servir ara el cinema per anar a parlar del següent tema que volem parlar. I és que demà, dintre el marc dels actes del 8 de març, des del Círculo es projecta la pel·lícula britànica Les sufragistes. Important figura històrica, no figura, sinó figures històriques, Les sufragistes, i en volem parlar, volem saber què és, arran de, com dèiem, de la projecció que es fa demà al Teatre del Círculo. I ho volem fer amb en Josep Lluís Martín Berbois, ell és doctor en història contemporània. Josep Lluís, molt bona tarda, benvingut. Bona tarda, gràcies. Primer de tot, anem al gra ja. Les sufragistes van aconseguir el dret de vot de manera pacífica o de manera violenta? A veure, van intentar les dues coses, perquè hi havia les sufragistes i les sufragets. Hi havia unes que eren més pacifistes i unes altres que eren més, com t'ho diria, més d'acció, no? I que, jo què sé, posaven bombes en els llocs i que l'aliaven bastant per poder, doncs, poder intentar aconseguir el sufragi, no? Al final, el sufragi s'aconsegueix per la part més pacífica, eh? O sigui, la política i intentar, doncs, arribar a un acord amb els homes, aquests controladors del vot, doncs, i poder votar. Val, perquè per què lluitaven les sufragistes? Ara que ja hem vist quina era una fórmula de lluita, què és el que demanaven les sufragistes? Les sufragistes demanaven bastantes coses, però sobretot el que és el que coneixem i aquesta pel·lícula que tu dius és poder votar. Sí, això tan senzill que avui ho veiem, doncs poder exercir el dret a vot, perquè en aquests, fins al 1918 a Anglaterra les dones no poden votar. Sí que hi havia anat alguns llocs en el món que ja votaven, però ara que estem veient 1912 a Anglaterra, doncs les dones no voten. I el que estan és lluitant per aconseguir poder votar. Que es va aconseguir el 6 de febrer del 28 per a totes les dones. Per a totes les dones angleses. Angleses, sí, 28. Sí, angleses. Les dones angleses, sí. En el 18 ja poden votar les majors de 30 anys. I els hi permeten poder votar les majors de 30 anys i llavors sí que ja Anglaterra ja fa aquest primer pas. Que és un primer pas que podien dir-ne que ara quedarà lleig perquè la gent no vol posar en els llibres, però és com un premi, que per la dona no ha de ser un premi, sinó que ha de ser un dret democràtic. Però és com un premi, en part, per el seu paper important a la Primera Guerra Mundial. Des del 14 al 18, si els homes van a lluitar en el front, també hi ha moltes dones que hi van com a infermeres, metgesses, per curar els soldats ferits, doncs, si els homes van al front, les dones han d'anar a la fàbrica. Algú ha d'ocupar el seu lloc. I aquestes dones, doncs, l'home al final veu que, bueno, que aquestes dones s'han implicat en política, perquè no deixa de ser política una guerra, i és una mica dient, bueno, us ho mereixeu, heu estat al nostre costat i això fa que, en part, doncs, pugueu exercir. No només passa a Anglaterra, sinó que passarà a altres llocs també, que a partir d'un cop a finalitzar la Primera Guerra Mundial, les dones puguin exercir el seu vot. Estem parlant de majors de 30 anys, eh? Per aconseguir la igualtat amb l'home vindrà una mica més tard. Sí, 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 no, sempre sí, sí, tardes una mica, sí. Escolta, hi ha un nom, el de Emmeline Pankhurst, que va ser l'ideòloga del sufragisme. Sí, és aquesta senyora que estem veient aquí ara, sí. Ara l'hem vista. És la Meryl Streep, que ara hem vist aquí, que la pel·lícula doncs, surt a unes ocasions, i és aquesta ideòloga, sobretot, de, com a membre, hi ha moltes dones importants, però sobretot s'ha donat importància a ella, no? Que ella explica també, té un llibre que explica tot el tema del sufragi, que és aquesta senyora que estem veient aquí. Aquesta dona que estem veient ara mateix és la Emily, i que serà detinguda per la policia. Hi ha fotografies agafades als braços de la policia agafant-la, que la van posar a la presó no sé quantes vegades, amb ella i les seves filles. I són diverses, eh? Aquesta que estem veient ara mateix és ella, i que, doncs, això, és d'aquesta rellevància. N'hi ha moltes de dones que van lluitar i que van patir les conseqüències, eh? Perquè dona que entrava a la presó no era tractada humanitàriament, i moltes d'elles també feien vagues de fam i llavors se'ls posaven tubos pel nas o per fer-los arribar líquids i coses perquè mengessin quan estaven de vaga, o embuts a la boca per poder menjar perquè no se'ls morissin a les presons. Dur, dur, era dur. Escolta, què va significar per la societat aquest moviment? Perquè ara tu ens deies que venien de la guerra mundial, hi ha aquesta revolta. Tot això, com es paeix a una societat com l'anglesa, que no sé si abans era, com la tenim ara idealitzada, d'aquest ordre màxim? Sí, home, i era molt conservadora, perquè el 1901 hi havia mort la reina Victòria i hi havia també mort el seu fill, Eduard VII, i estava en l'època georgiana,
però bueno, tot això havia anat caient, saps? Sí, tot aquell imperi britànic, tot això estava perdent-se, i a partir de 1910, 11, 12, això comença a caure, no? Aquella joia de britànica ja no és aquell imperi tan important, i això fa que hi hagi esquerdes i que hi hagi molta més possibilitat de que doncs, hi hagi moviments i canvis, no? I un d'aquests canvis són aquestes dones que ja feia anys que estaven demanant el vot, no és una cosa del 1914, 15, 16, sinó que ja feia anys que hi havia dones que estaven lluitant, i és més, a Nova Zelanda, el 1893, ja les dones ja votaven. O sigui que hi havia països que ja estaven exercint aquest vot, no? I això suposa, doncs, sí, suposa un canvi important de que, bueno, és allò, senyors, mai millor dit, hi ha alguna cosa que està canviant i que aquí hi ha moltes dones que volen votar, que tenen, bueno, que tenen haurien de tenir el dret de votar. Escolta, deies que posaves l'exemple de Nova Zelanda. És el primer país que aconsegueix la dona tenir aquest reconeixement? Sí, sí. Sí, sí, són més avançats. Són més avançats, o van veure l'oportunitat de que, bueno, que sí que tenien, que es mereixien, i aquests són els primers. Després, als Estats Units, tindrà també a finals del segle XIX i començant del XX, hi ha algunes poblacions nord-americanes, petits allò, comtats o districtes, que les deixen votar per qüestions d'això. Doncs, unes eleccions, el que seria avui, unes eleccions municipals, però molt comptat, eh? Sí, no tenen una força important. Serà més a partir del començament del segle XX, quan, sobretot els països nòrdics, també començaran a ser els primers en poder doncs, en donar-los el sufragi. Uh-huh. I a partir d'aquí es anirà movent i hi haurà diversos països en el món que deixaran votar fins que arribi a Espanya i a Catalunya, evidentment. Clar, ara és el que anava dient. A Catalunya, arriba aquest corrent sufragista i de les dues línies que ens explicaves abans, la més política i la més violenta, quina de les dues pren força aquí? Sí, aquí, a veure, a les dones d'aquí, el sufragisme que trobem, que és pacífic, si no posen bombes ni coses així, a veure, no hi ha les manifestacions, van haver-hi manifestacions, però petites, però no hi ha les manifestacions que, bueno, que ara hem vist aquest vídeo fantàstic que heu posat, que surten manifestacions de milers de dones, penseu que van arribar a haver-hi manifestacions de 50.000 dones, o sigui, a Anglaterra, però aquí no. O sigui, aquí hi havia alguna manifestació, podien ser unes centenars, però no té aquesta força que tenia a Anglaterra. Tot i que aquesta informació arriba, aquesta informació arriba a la premsa catalana i espanyola publiquen que hi ha eleccions, que hi ha països que estan deixant votar la dona, per exemple, el cas anglès, el cas belga també surt molt a la premsa, i que es deixarà votar, i llavors hi ha les opinions de cada un de que si se'ls ha de donar o no. Això ja sorprèn, perquè personatges importants que no veuen molt clar això del sufragi. Que arriba aquí, sí, perquè les dones que s'imposaran aquí i que començaran a tirar aquest projecte endavant, sí que d'això, sí que estan al corrent del que està passant. No són contactes, no tenen molts contactes ni fan contactes allò. Bueno, doncs anem a veure les angleses en un viatge i anem a parlar amb elles. No, almenys de moment això ningú ho ha trobat. Però sí que arriben aquí i les dones estan al corrent del que està succeint, les dones catalanes i espanyoles estan al corrent del que succeeix a Europa, sí. En aquí hi havia moltes... Hi havia oposició, com a tot arreu, evidentment, que la dona votés, i jo havíem llegit a vegades que no volien, fins i tot els partits més d'esquerra, més progressistes, que en principi serien els que ara mateix tindrien l'abanderament del feminisme, com que no volien deixar votar perquè deien que la dona votaria el Partit Conservador. Això és veritat? O és un mite que ens hem passat? No, això, no, hi havia una gran por. Aquí quan arriba... Penseu que quan arriba la República és el moment dels grans canvis, bueno, és l'avenir aquest de la Segona República, venien de la dictadura de Primo de Rivera, no sabien el que vindria després, que és una guerra i una altra dictadura, i per tant la República doncs, era, diguéssim, que havia d'obrir tot, no? O sigui, la Segona República també va portar el dret al divorci, el dret a l'avort, o sigui, tot això ve en aquesta República. Però el vot s'havia de concedir, perquè hi havia dones que a l'època dels anys 10-20 ja hi ha dones a Catalunya i a Espanya que demanen el sufragi. O sigui que les tracten de boges i no els hi fan ni cas, però ja hi ha articles i gent demanant. I és veritat que hi havia allò com dèiem un fake news, ara que estem en aquest món de les tecnologies i moderns, doncs hi havia un fake news que era que la dona era conservadora, allà on la deixaven votar, que la dona era conservadora en general, i que la vegada que sempre que havien deixat votar-les per primera vegada havia sigut un vot conservador. I jo això ho he comprovat i no és cert. No és cert. En tot cas, en el cas anglès, per exemple, sí que és veritat que l'any 18 i 28, quan hi ha aquestes eleccions que comentaves, sí que guanya el Partit Conservador. Però és que abans ja hi havia el Partit Conservador. I en tot cas, en el cas anglès, veus que l'esquerra és la que puja. O sigui, en tot cas, si hem de dir que les dones angleses eren d'algun color polític, eren d'esquerres. I aquí, aquesta por, o aquest mite, o aquest bulo, perquè els interessava, perquè la pròpia esquerra li interessava, es fa córrer i es diu, no, és que la dona és conservadora. Llavors,
sí que ens han venut molt la història de que la República va concedir el sufragi femení, que és cert, perquè ho aprova a la Constitució del 9 de desembre del 31, s'aprova, que diu textualment, tots els homes i dones, primer els homes, però homes i dones majors de 23 anys tenen dret a votar a partir d'aquest moment. Però hi ha una cosa, que és, no sé, coses que hem anat investigant, és que la dona, això ho sabrà probablement molta gent que ens està veient, doncs la dona a la República vota el novembre del 33. Però en el cas català, la dona catalana hauria de votar a les eleccions del novembre del 32, que eren les eleccions al Parlament de Catalunya. Però a partir d'aquí, quan s'aprova la Constitució, no hi ha cap problema. Però imagina't la hipocresia dels partits i dels homes que al gener del 32, la Lliga Regionalista, que és el partit conservador d'aquí a Catalunya, crea la seva secció femenina, perquè no en tenia. Si no voten, no m'interessen. Si la dona no vota, jo no faig una secció femenina. I Esquerra Republicana la crea al febrer del 32. Sí, després, que és un interès, és un interès per electoral, no? Tot això funciona molt bé fins al maig-juny del 32, quan Macià i en casa Azaña diuen no podeu votar perquè no hi ha un cens femení realitzat. Sí, i això és cert. Sí, a l'any 32, el govern de la Generalitat no té ni idea de quantes dones poden votar o no, o quantes dones poden anar a votar l'any 32. Sí, no té controlat el cens, perquè no existeix. Sí, tu tens un cens, sí que estaven registrats quan morien i quan naixien, però no hi ha qui pot votar o no. Sí, l'últim que s'havia fet era la dictadura de Primo Rivera l'any 24. Per tant, hi havia un forat negre de dones que s'anaven movent allà, que tenien 15 anys el 24 i que ara ja podien votar, però que no ho sabien. I a aquesta segona meitat del 32 hi ha una lluita on la Lliga, que sap això que em comentaves tu, que sap que sap aquesta història de que el vot és conservador, la Lliga Regionalista de Cambó diu sí, les dones han de votar. I llavors la Lliga, que és el partit conservador, fa tota una propaganda que sembla progressista de dir no, la dona té que votar perquè s'ho mereix, i Esquerra Republicana va fer una no es pot fer perquè no hi ha un cens actualitzat. Fins aquí, la història de Catalunya ve a cada sí, però jo fa uns anys vaig trobar una publicació de l'any 33, això es va fer amb tota la gràcia del món, gràcia entre cometes, que sortia, era un almanac publicat el 33, però un almanac del 32, i vaig trobar que en una pàgina del juny sortia el cens dividit per districtes i homes i dones de Barcelona. Sí, només sé les dades de Barcelona. Però quina és la gràcia de la història? Que és que només Barcelona, només la ciutat de Barcelona, tenia 53.100 dones més que no pas homes a l'hora de votar. I el que sí que sabem és que quan es proclama la República, el cens electoral, quan hi ha el 33, el cens electoral, el 51% del cens electoral són dones i el 49% són homes. Hi havia més dones que homes que votaven. Clar, les dones podien canviar el signe d'un país. I aquesta és la por que tenien. I com que hi havia la història aquesta, que eren conservadores, l'esquerra es va acollonir, i em parlo de l'expressió, i la dreta, que era la conservadora, anava a dir no, que votin. Fem el cens femení, li va dir a Esquerra Republicana. I Esquerra Republicana va dir no el fem. I llavors era tot contrari. Bueno, aquest país ja no m'estranya res, tampoc. Però vull dir que el 30 i pico ja els van canviar els papers. I al final no deixen votar les dones al 32. I Esquerra Republicana guanya la Generalitat i ja ja tens la Generalitat Republicana, d'Esquerra Republicana, i el govern republicà a Madrid. D'aquesta manera tot està controlat. I llavors ja podran votar el 33. Clar, el 33 què li passarà? Doncs que el 33 hi haurà les eleccions a les Corts Generals. I el 33, quan hi ha les eleccions generals, i això ho ha dit molts historiadors, bueno, què va passar? Va guanyar la dreta, tant a Espanya com a Catalunya. Clar, ja està. Ja ho tenim tot clavat. Sí, ja us ho dèiem i la premsa en va plena de l'època. I això us ho dic jo perquè m'he llegit 5 diaris sencers del 31 al 36. Però que en va ple. I qui és la culpable? Sí, per què l'esquerra perd les eleccions del 33? Per culpa de la dona. I això surt a la premsa. Però això no era cert. I això és fantàstic perquè no cal fer autocrítica. No? No, clar. Però això és com tota la vida. L'últim que entra per la porta és el que paga. Llavors, a les dones li van dir, vosaltres sou les culpables. I això no és cert, perquè el que hi havia, sí que hi havia un gran analfabetisme. El 55% de les dones a la República són analfabetes. Els homes són un 45%, perquè es potencia més l'home, perquè la dona havia de fer tasques moltes vegades de la llar, i havien quedat, evidentment, que treballaven a les fàbriques, però hi havia un altre cas. La CNT dona l'ordre, que com s'ha treballat amb el PSOE, que no anar a votar. I clar, només la CNT, només a Barcelona, pot tenir uns 40.000 militants. O sigui, que imagina la vots que es perden. El que no hem de fer pensar ara
és els 7 milions que vivim aquí, sinó que en aquell moment vivien 2 milions i mig a Catalunya, que no votaven tots ni molt menys. O sigui que hem de dir que el tant per cent era molt elevat per aquell moment. També hi havia moltes fàbriques i empreses que l'AMU no es va deixar anar a votar els obrers. Clar, jo sóc l'AMU de la Lliga i vaig a votar, i vaig amb la meva família. Però els 3.000 treballadors que tinc no van a votar perquè els descomptaré el sou, per exemple. Hi havia molts més casos, hi havia molts més temes que realment va fer. I el que demostra més és que, i perdona, que ara m'estic allargant, però el gener del 34 hi ha eleccions municipals a Catalunya i les grans ciutats guanya l'Esquerra Republicana a cap d'un mes i mig. Llavors, he dit, bueno, aquestes zones de dretes ara són d'esquerres. Si la gent canvia va d'una banda a l'altra tan gran en un mes, no s'aguantava, saps? Doncs, escolta, Josep Lluís, Martín Berbois, doctor en Història Contemporània, moltes gràcies per acostar-nos arran de les sufragistes, arran d'aquesta pel·lícula, poder parlar de tot aquest tema que moltes vegades manca en els llibres d'història. Gràcies, sí. Lluís, que vagi molt moltes bé. Moltes gràcies a vosaltres, que vagi molt bé. Bona tarda. Fem una petita pausa i tornem de seguida. Fins ara mateix.